En aquest vídeo us explicarem com formar part de la comunitat PAMAPAM i com convertir-vos en xinxetes taronja, les persones encarregades de mantenir viu el mapa d'iniciatives d'economia solidària de Catalunya. En primer lloc, si encara no sou membres de la comunitat, us heu de registrar. El vostre nom d'usuari i correu electrònic són imprescindibles per tenir accés a la comunitat. Us convidem a redactar una descripció de vosaltres mateixes i pujar una fotografia per completar el vostre perfil. Qui entri a PAMAPAM agrairà conèixer breument la persona que ha penjat cada punt o que ha fet comentaris. Si us interessa, a més, convertir-vos en xinxeta, ens ho heu d'indicar. Un cop rebuda la vostra sol·licitud, consulteu la vostra bústia per clicar sobre l'enllaç que ens confirmarà la vostra adreça de correu electrònic. En un breu termini, rebreu un nou correu electrònic de l'equip dinamitzador per convidar-vos a participar d'una formació d'economia social i solidària i proporcionar-vos el rol de xinxeta taronja d'accés a la intranet de treball. Ara ja podeu iniciar sessió i començar a pujar punts. L'apartat al meu tauler us dona la benvinguda. També trobareu els accessos a creació de punts, creació de post al blog i circuit de publicació, on podreu editar els punts ja creats. Per crear un punt nou i que tingui coherència amb la resta, us convidem a familiaritzar-vos amb aquesta guia d'estil. Tot i que us puguin semblar aspectes molt banals, d'aquesta manera la persona que visiti el mapa veurà una uniformitat en l'estil de totes les fitxes. Primer introduïm el nom de la iniciativa. Vosaltres mateixes us podeu encarregar de fer la fotografia o bé escollir d'entre les que us puguin oferir, però doneu prioritat a aquelles que s'hagin fet verticalment. Estèticament, el web les mostrarà millor. Ah, i que siguin sempre fotografies, deixeu de banda els logotips. Per millorar el posicionament en cercadors, podeu omplir el camp Descriptives Image amb conceptes que puguin facilitar la cerca a internet. Us convidem a redactar una breu descripció de la iniciativa que hem entrevistat d'entre 2 i 4 línies i sense negretes. Sempre utilitzarem la tercera persona del singular i mai començarem la descripció amb el nom de la iniciativa, ja que ja apareix a l'encapçalament de la fitxa. Tot i que gairebé totes les iniciatives tenen principis, valors i una filosofia de treball, us recomanem encapçalar les descripcions amb allò que hi podem trobar i quins són els serveis que ofereixen. Les dades de contacte també són molt importants. Oblidarem les abreviatures per anomenar carrers, avingudes, places, etc. I posarem sempre una coma i un espai entre el nom de carrer i el número. Els telèfons mòbils de contacte els escriurem en blocs de 3 xifres. En canvi, els telèfons fixos separarem el prefix. A continuació col·locarem un bloc de 3 xifres i després 2 blocs de 2. Les adreces de les xarxes socials cal introduir-les senceres, sense oblidar el prefix http://. Si no, els enllaços no funcionaran correctament. Els dies de la setmana també s'han d'escriure íntegrament, sense utilitzar les abreviatures. La manera correcta d'escriure l'horari de la iniciativa és de dilluns a divendres, de 8 a 19 hores. Indiqueu a quins sectors i subsectors pertany la iniciativa que volem afegir. Intenteu triar el sector pel qual creieu que cercarà la iniciativa. Si cal, podem afegir-ne tants com calguin, però recordeu endreçar-los bé. Cal tenir en compte que el darrer sector que marqueu serà el que es mostrarà com a icona representativa d'aquesta iniciativa al mapa. En els dos desplegables següents, indiqueu el territori on es troba la iniciativa i en el darrer, la forma jurídica d'aquesta. Ara toca introduir els resultats del qüestionari de criteris. Feu clic a Afegeix una nova avaluació per a aquest punt. Per a cada criteri, marqueu la gradació que hàgiu escollit i una breu nota explicativa a l'apartat de comentaris per argumentar la gradació. A la pregunta 6, xarxes, cal escriure algunes de les xarxes més rellevants on participa la iniciativa. Per facilitar-vos la feina, aquest camp és autocompletable i ben aviat us mostrarà suggeriments d'acord amb els primers caràcters introduïts. El bloc Organització i Treball és molt important omplir les dades quantitatives de persones implicades disgregades per sexe. Ja gairebé acabem.
Ara toca fer arribar aquest nou punt a l'equip dinamitzador perquè el pugui revisar. O bé, desar-ho com a esborrany, si voleu repassar-ho en un altre moment. Al taulell trobareu tots els punts introduïts per tota la comunitat Pam a Pam, tant els que es trobin en estat esborrany per acabar-los d'editar, com els que estan pendents de revisió a l'espera que els publiqui l'equip dinamitzador. En el moment que es publiqui el vostre punt, rebreu un correu electrònic avisant-vos i si entreu a la fitxa del punt de nou, podreu veure els comentaris que us hagi deixat la persona que hagi revisat el punt. Ara ja teniu tota la informació que necessiteu per pujar els qüestionaris que feu al web de Pam a Pam. No dubteu a contactar amb hola@pamapam.org en cas de qualsevol dubte. Gràcies per contribuir a fer més visible l'economia social i solidària.